La recerca, per Glòria Corrons, capítol 5è. Quan els joves van tornar de la feina, el varen trobar en la mateixa posició, encara que la música ja feia estona que no se sentia, ni tan sols s'havia adonat que es feia de nit i que aquella havia emmudit. Es va sorprendre molt quan li varen dir que havien passat diverses hores des que ells se n'havien anat. Els dies van anar passant iguals els uns als altres, però cada dia era diferent per l'Enric, perquè vivia tots els minuts, total i absolutament, dedicats a ell mateix. Per primera vegada veia la tonalitat dels núvols i el seu lent caminar pel cel, empesos pel vent. A vegades semblaven tenir forma humana, altres s'assemblaven al cos d'algun animal, però el que més li agradava era imaginar-se coses. Mars d'onades encrespades, delicioses valls de blanca neu, immenses naus amb les veles desplegades, lluint el sol, enfrontades les unes amb les altres, engolint-se i transformant-se mútuament. Es va convertir en un amant dels núvols. Es passava hores contemplant-los. No pensava en res. Només deixava volar la seva imaginació. Allò tan senzill el feia feliç. Va arribar fins a oblidar-se de pensar, al punt que fins i tot l'Agnès va desaparèixer dels seus records, i amb ella tot el que havia deixat enrere. Més endavant va descobrir els arbres i es va introduir en la seva dansa rítmica i harmoniosa, al so de la música de l'aire. En la grandesa de la seva escorça i els seus troncs que parlaven d'antigues generacions i temps oblidats. I ells varen venir a acompanyar els núvols en la seva particular sinfonia de la natura que descobria a poc. I també a poc varen augmentar el nombre d'elements que varen afegir-se com a instruments a una gran orquestra. Les plantes i les flors, els ocells i els insectes, les mateixes pedres i la pols del camí. Tot harmonitzava d'una manera perfecta. Tot despertava la seva fantasia. Tot l'apartava del seu món i, paradoxalment, l'acostava més i més a si mateix. Després d'uns dies d'aparent inactivitat, va sentir ganes de bolcar la seva energia en moviments i ocupar-se en algun treball físic. No li va suposar cap esforç decidir-se. Senzillament ho estava desitjant. Es sentia ple de vida, com si hagués abandonat la seva antiga pell en el mateix moment en què va entrar per primera vegada a la casa. No havia trobat l'Agnès, però s'havia trobat a si mateix en el seu lloc. Va començar a ajudar els dos joves en les seves feines de cada dia. Era un treball dur, al que no estava acostumat. Acabava la jornada brut, ple de suor i quasi exhaust, però malgrat tot mai s'havia sentit tan feliç. El tracte directe amb els animals li va donar l'oportunitat de conèixer-los, introduint-se en un món nou, desconegut. Es va adonar que ells també tenien reaccions molt semblants a les humanes i fins i tot va arribar a establir una mena de vincle entre ells molt difícil d'explicar. S'encarregava de donar-los de menjar i quan l'esperaven, impacients i excitats, li produïa una sensació de plaer. Després, quan els veia quedar-se satisfets, experimentava l'alegria del deure fet. Es necessitaven, ells per viure i ell per sentir-se viu. Les muntanyes semblaven marcar el ritme de la seva nova vida, com abans ho havien fet els rellotges, el telèfon i els neons de l'oficina. Però, contràriament, aquestes no semblaven empresonar-lo amb la seva tirania. Eren complaents. Quan es cobrien d'or al clarejar el dia, li indicaven que era l'hora de llevar-se. Quan resplendien amb la seva majestuositat i semblaven voler foradar el cel amb els seus esmolats cims, la pausa del migdia. Quan es tornaven tranquil·les, embolicades en la penombra del capvespre, la fi de la jornada. I quan lluïen com fantasmes entre els estels, el descans nocturn. Ningú deia res de la seva tornada a casa, encara que havia passat bastant de temps des que va arribar,
i no s'ho plantejava perquè no desitjava fer-ho. Però en el més amagat pensament dubtava si veritablement la seva vida era aquella i no la que havia deixat. I un dia va saber, sense explicar-s'ho, que havia de tornar. Perquè fos com fos, ja mai més res no seria com abans. Ell havia canviat i tot el que l'esperava també seria diferent. Va descobrir que les coses no l'afectarien ni l'empresonarien si no es deixava afectar ni empresonar per elles. Va comprendre de cop, amb la mirada perduda entre les muntanyes, que fos on fos es sentiria feliç, perquè estaria en pau amb ell mateix, i que la necessitat de posseir coses mai podia satisfer ningú, perquè només es pot gaudir del que es té. Havia creuat una porta, ja no podria tornar mai enrere, i ja des d'una altra dimensió va tornar a pensar en l'Agnès. On seria ara? Potser esperant-lo? Si ella havia comprès també el mateix que ell, seria com si es trobessin per primera vegada. Tot seria diferent per tots dos. Havien, doncs, de descobrir-se de nou com si no s'haguessin conegut abans. Tornaria a casa tan aviat com li fos possible. Aquella tarda es va acomiadar dels dos joves que, tampoc aquesta vegada, li varen fer preguntes. No havia parlat massa amb ells, però no recordava haver-se comunicat millor amb cap altre ésser humà. Ell sabia el que havia vingut a cercar, que certament no era l'Agnès. Havien respectat i comprès el seu silenci i es sentia molt agraït a tots dos. Es va adonar de l'agraïment que sentia envers tothom, a la seva dona per l'oportunitat de trobar-la tan desitjada pau interior, als grangers per no haver intervingut en la seva recerca, a les muntanyes, als arbres, als núvols, a tots els éssers que havien compartit el seu descobriment, els seus companys d'aventures. Abans li semblava que tots els que l'envoltaven abusaven d'ell i intentaven utilitzar-lo. Allà ningú havia volgut treure profit dels seus diners, perquè allà els diners tenien molt poca importància. Fins i tot li va costar aconseguir que els dos joves acceptessin l'elevat xec, perquè amb el seu treball es consideraven més que pagats. I tota la natura que l'havia envoltat li havia ofert desinteressadament tota la seva bellesa. Potser era millor no tenir res, o molt poc, per sentir-se estimat i acceptat pel que un és realment.